Hola, sóc la Montserrat Baldà, terapeuta ocupacional de la Fundació BAN. En aquest vídeo us explicaré la importància de l'entorn durant aquests dies de confinament. Bé, el nostre dia a dia ens desenvolupem en diferents entorns. Sí, anem a treballar a l'oficina, dinem a la cuina, quedem amb els amics i xerrem mentre fem un cafè en una cafeteria, juguem a pilota al parc. Aquests dies de confinament, el nostre entorn es veu limitat al domicili. Per tant, és important que cada activitat que fem tingui el seu espai dintre de casa. En cases on tingueu diverses habitacions és més fàcil. Sí? Si viviu en una casa on no és possible canviar d'habitació per fer les activitats, el que podeu fer és posar la taula o col·locar-la diferent, depèn de l'activitat que aneu a fer. Llavors, si, no, és diferent si vaig a treballar que si dino o preparar la taula per fer una activitat d'oci o una manualitat. Sí? Llavors, separa amb temps i intenció cada una de les activitats que realitzes en el teu dia a dia, perquè això afavorirà que la plena consciència en allò que vagis a realitzar. I no oblidis que no estàs sol.